bon dia. Estem molt contents de poder presentar per primera vegada Viure la mirada a la Universitat de València, concretament a la Facultat de Magisteri, i presentem aquest projecte que ja porta 15 anys d'antiguitat, on el més important són les exposicions d'art infantil. És un projecte que va ser encapçalat i una idea de Juan Fernández Cursac, qui ens va contagiar d'aquesta alegria i d'aquesta emoció per fer possible que els xiquets i les xiquetes, des de ben menuts, entraren en contacte amb l'art. Són moltes les escoles d'arreu de la Comunitat Valenciana i també de Cuenca, de Màlaga, de Múrcia, que participen en el projecte on intentem passar del pensament a la mà i a la creativitat. Tinguem avui l'oportunitat de presentar-ho així a València i estem molt agraïts a l'Amparo Hurtado, que ens ha cedit aquest lloc, que té moltes possibilitats i que pensem que en un futur podrem fer grans exposicions. Us convidem a veure-ho, a emocionar-se i a mirar amb la mirada dels xiquets i les xiquetes. Aquesta 13a edició està dedicada a les dones artistes. Els xiquets i les xiquetes i els docents han estudiat a moltíssimes artistes que podreu conèixer així, que estan totes en els seus noms, i aquesta és una xicoteta mostra de tots aquests treballs. Ha sigut molt emocionat conèixer a tantes dones artistes. Bueno, desde la facultad queremos agradecer a Alicia y a todo su equipo por traernos esta iniciativa tan maravillosa. Viure la mirada creo que es una expresión de este alumnado de infantil y de primaria que nos han traído aquí sus expresiones para que nuestro alumnado, que están formándose para ser los futuros docentes, pues puedan disfrutar de ello y también ponerse en contacto con la realidad de las aulas. Agradecemos de verdad el que podamos disfrutar de este tiempo de exposición y bueno, quiero invitar desde aquí a todo nuestro alumnado para que la visite y que pueda, digamos, pues eso, disfrutarlo y conseguir en el futuro que estas expresiones no solamente queden en momentos puntuales, sino que a lo largo de todo el año podamos disfrutar de ellas. Muchas gracias.